bon dia, Guillermo. Hola, Mar. Hola, com estàs? Molt bé. Guillermo, d'on ets? Soc de Madrid. I què has fet avui? Què has fet aquest matí? Aquest matí he fet una mica dels deures de català i he vingut aquí al port a fer les classes de català. D'acord, doncs molt bé, comencem l'entrevista, et sembla? Sí. Endavant. Quan vas arribar a Catalunya, Guillermo, entenies el català? No entendria gens ni mica. D'acord, i com et senties quan la gent et parlava català? Em sentia una mica desubicat i aïllat. Aïllat. I per què vas decidir apuntar-te a un curs de català? Per moltes raons. La primera per trobar feina, també perquè la meva germana es va instal·lar a Catalunya, va tenir un fill i el meu nebot, que es diu Eloi, És català. és català, m'agradaria parlar català amb ell. Molt bé, quant temps té el teu nebot ara? Quants anys té? Ha complit 4 anys. Ha fet 4 anys. Ha fet 4 anys. Molt bé, així que ja parla. Sí, parla millor que jo. I a tu et va costar fer el pas, apuntar-te a un curs de català? No sé per què m'ha trigat més d'un any, gairebé 2, en començar. Vas tardar més d'un any. Sí, però ara que estic en la feina m'encanta. D'acord. I quines coses has aconseguit gràcies al fet de parlar català? Una, fer amics, que Molt bé. encara no havia fet ningú aquí a Catalunya. L'altra, que puc posar la tele i entendre, no? I entendre. I l'altra, fer una vida normal a Catalunya i participar en activitats, en la vida diària. D'acord. I una última pregunta, Guillermo. Què ha canviat entre el nivell bàsic i l'elemental? En què creus que has millorat entre un nivell i l'altre? He guanyat, crec que, fluïdesa, expressions més populars, més de les que pots fer servir al carrer. Ara puc llegir una mica també en català i una mica també de fer servir els temps verbals que tenen sentit, no ho sé. D'acord, doncs això és tot. Moltes gràcies. Gràcies a tu.